us vull presentar la nostra escola. Estem situats a Can Baró, situat al districte d'Horta-Guinardó. És una petita escola. Actualment tenim 20 socis, dels quals 14 són sèniors, amb més de 10 anys d'experiència dintre la lluita lliure. Tenim una petita zona en aquest espai per descansar i per canviar-nos, i per poder veure tots els entrenaments. Aquí mateix, si em seguiu, tenim la nostra cuina, amb petits refrigeris, una petita nevera, un microones i proteïnes, creatines i BCAAs, d'acord, per tots els nostres entrenaments. El material que trobem aquí són donacions que ens han fet els nostres socis, que són cintes, divers material. Això va ser una donació que ens va fer el Cayetano, d'un altre gimnàs. Vam tenir aquesta sort i vam comprar el sac i ens va fer una donació de voler. Aquest sac també és una aportació d'un altre soci. Tenim colxonetes trobades i donades, tatamis del ring, colxonetes. També tenim la donació del Carles de les colxonetes. No tenim molt més. Aquí tenim la nostra pissarra. Aquí hi ha la nostra pissarra on col·loquem frases motivacionals i els nostres horaris a dia d'avui, d'acord? On podeu veure que els nostres entrenadors són Bad Boy i Morillas, i després tenim entrenaments per les tardes, als matins, i els caps de setmana és una rivalitat, a veure quin cap de setmana els hi toca a cada un. I això és la nostra petita escola i ens agradaria que ens féssiu donacions perquè veritablement ho necessitem. Aquí mateix col·locarem el nostre ring que farà 5 metres